Després de 8 dies en funcionament, la plataforma ha rebut 30 denúncies, sobretot casos d'intermediaris que estan rellogant pisos. Lo que estamos haciendo es recopilar la información para llevarla a Hacienda y luego Hacienda, conjuntamente con la Guardia Civil, será la que se presentará en los pisos y hará la intervención necesaria. La multa rondaría, me han dicho, sobre los 10.000 euros y la posibilidad de que si son reincidentes de cerrarles el piso. Esperen recopilar 40 denuncias per tramitar-les la setmana que ve. Pues un caso concreto es de un piso de dos habitaciones aquí en Ibiza en el cual están pidiendo casi 1.700 euros. 1.700 euros, un mes de agencia, de supuesta agencia. Creemos que no vale ese dinero. Pero bueno, tampoco podemos poner un precio concreto a la vivienda, ya que al fin y al cabo es libre mercado y cada uno puede poner el precio que quiera. Pero lo que sí creemos que se está cometiendo un fraude es cuando la gente está realquilando la habitación, porque eso está ayudando a que se hinche la burbuja. Des del Consell d'Eivissa parlen de les conseqüències del preu tan alt dels lloguers. Com més alts són els preus de pisos per llogar, més dificultós és que, per exemple, venguen funcionaris destinats a Eivissa i, concretament, han tingut la problemàtica amb els cossos i forces de seguretat de l'Estat. El Consell diu que l'única mesura legal que té per controlar indirectament els preus és aplicar la Llei General Turística, que sanciona amb una multa de fins a 400.000 euros qui empri pisos per estades turístiques. Decidir que aquests pisos que poden ser de particulars, pisos dins del que són comunitats de veïns, doncs no poden ser llogats a turistes, és a dir, no poden ser oferits, per exemple, fent publicitat d'ells. Entre el gener i el novembre del 2014, el Consell va obrir 11 expedients per llogar pisos de manera irregular a turistes.